Unió Esportiva Valljunt, Viladecans 0, primera catalana i atenció, és la desena jornada consecutiva del conjunt de Joan Antoni Pallarès sense conèixer la derrota. Aquest golasc de Cesc des de la frontal i que marxa directe cap a l'escaire al minut 15 és suficient per endur-se els 3 punts davant el Viladecans, que continua en una zona de descens que cada cop s'allunya més dels vallencs, i és que ja són 11 els punts que separen el conjunt de la capital de l'Alt Camp d'aquestes places de possible perill. Aquest gol de Cesc val el seu pes en 3 punts d'or per als vallencs, que no saben què és perdre des del mes d'octubre. Gran treball dels locals, que han competit en inferioritat numèrica per la doble groga, que ho veiem a Gerard Batista en el minut 76. El següent enfrontament de la Unió Esportiva Valls es durà a terme diumenge a 1:15 i al Camp del Catllà, l'únic derbi del Camp de Tarragona existent en aquesta categoria, el sostre del futbol de Catalunya.